Primer va ser Etiòpia. Després, Benín. Quan ens facin falta, al terra i descansem tots. I aquest any, Uganda. Tres viatges, tres partits i més de 2 tones de material esportiu, escolar i sanitari repartit. Well, I am really excited to welcome Ramasa to Uganda. Víctor Otxe, 21 anys de la seva vida en un camp de refugiats, un dels 10 africans més influents segons la revista Forbes, es posa la samarreta del Club de les Franqueses i els proposa ser ambaixadors de l'ONU. Ell podia anar, per exemple, a grans clubs, però no, ja no és l'autèntic. Va pensar en nosaltres perquè som un club, jolín, d'arrel, de quarta catalana, no hi ha cosa més baixa, ho fem tot per afició, no hi ha interessos, tot és cor, per dir-ho d'alguna manera, no?